d'amor vostra. Néstor, vol com vermell, que tens la gargamella seca ja, no pot sonar. Anem, oïdor. Amb això es curarà tot. Això és el gin vermell, nostre, que és una recepta que vaig recuperar un poc antiga, un poc duita a la nostra casa, però la recepta és secreta, eh? Això és molt de color vermell, com la bandera de Sant Joan. Però bueno, és bo, eh? És bo. Que ningú més que em vulgui? Vinga, boca! Vinga, boca! Vinga, per tots, eh? Oh, bé! Nai, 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 nai. Jo us vull donar un consell. Jo us vull donar un consell. Que se llevi la pomada i aixina llionada. Si es constata ja un vermell, que se llevi la pomada. La farina... Que ja ho tenim tot? Troc que sí, ja podem començar. Perfecte. Som la Laura i jo, la Joana, i estem a Ciutadella, concretament al nord del Pla, i farem pastissots, que és una recepta típica de les festes de Sant Joan. Vale. Me passes els ous, i posarem 3 llemes de sou, ...200 grams de sucre... ...200 grams de saïm... ...sàvia Nita, va ser la qui me la va mostrar. I cada any, per el mes de juny, la foem. I... Això és mantega cuita, que li poso perquè resalti més el gust. Vale, i ara anem ajuntant aquests ingredients. Passem, si vols, el de remenar. Que així s'ajuntarà millor. Ara ja ho tenim tot mesclat. Me pots passar la farina. La farina serien uns 500 grams, però no li posant tota de cop. Vale? Primer la meitat i anant veient així com ho han de mester. A mesura que ho vas mesclant tot, se va formant. I una altra cosa que hi falta és el moscatel. Si me'l vols passar, Laura? Sí. Que se n'hi posa molt o només no, el raig? No, s'ha un ratxolinot. I és com la manteca que he dit que li donava un gust més fort, pues aquest també. Mira, Laura, que ho veus? Ja la tenim, la pasta. I com ho saps, que ja està a punt? Perquè és una massa que és manejable i no és molt compacta. Que t'hi has fixat bé o no? Sí. En cada detall. Sí. Que prest et faràs tu, eh? Sí. Idò, i ara ja podem començar a fer la forma. I quines formes són les més típiques? Tenim la de 7 puntes, com veus, sí. Aquesta és la típica, i com a innovació tenim la creu de Sant Joan, vale? Que és el símbol de les festes. Molt bé, de com que ja tenim la pasta a punt, ja podem fer la forma. Anar agafant.
I aquests motllos que són de sàvia. Sí, que tot l'antic que tenia ella. Ah. Sí que fa, és que el tenim. Sí. Ja té robó i tot. Mm. Molt bé. Pitjam. Però jo crec que el més polit és conservar l'antic. Exacte. Que no es perdi. Sí. Veus? Ja tindríem el pastissot. Aquest seria el bui. Val? Farem un de la creu. I que, Laura, tu, què t'agradaria fer? La més grossa. La cuina o cuinar? Jo, per la cuina, és com més un hobby, és cosa que pren gust, però jo crec que no me dedicaria a la cuina. I què t'agradaria? Peluquera. Molt bé. A ca nostre el papà surt a la qualcada. També és molt polit. I clar, tenim molts de preparatius, preparar des del cavall, que estigui bé... Els flocs, la voldrafa... Ben entrenat per les festes i... Jo crec que tindríem de fer plans, o no? Exacte, sí. Bona idea. Me passes... La marmelada. Mireu, això és marmelada, vale? De poma, i n'hi ha també qui posa en membrillo. Això va a gust de cadú. Mira, i agafam... Fem una base baix, li posam un pot de marmelada, que se n'hi té de posar molt o poc? No molt, no molt, perquè si no després vessa. I no... Queda massa plens. Exacte. I ara una altra tapadora, diguéssim. Aquest sí que ho hauríem de fer més prim, val? Perquè si no es queda massa gruixat. Em vas tenir dues capes. Mireu, aquí tindríem el pastissot ple. Jo també vaig fer canes. Fer-ne un de pla. I va, t'ajut. A tu, què és el que més t'agrada de Sant Joan? Jo, mira, el tros que m'agrada més és el tros que van a Sant Joan de Missa, que és una ermita que hi ha a la carretera anant a Macarello. I la veritat és un tros que trobem molt polit i emotiu. Sí. I a tu quin t'agrada més? Jo crec... el que més m'agrada és quan el papà s'incorpora a la qualcada, no? Perquè és molt emotiu, perquè no tothom... Cada pare pot sortir i pues, estic molt agraïda de tenir cap pare i jo crec que és molt polit. Bueno, ja ho tenim, ja ho podem dur cap al forn. Seria 20 minutets, més o menys, a 180 graus. Que bé, Laura, anem al forneró. Ja veus que faig un bon ranxo. I això està ben clar, qui és millor que hi és pla. Et sort de carn és de Sancho, i és millor que hi és pla.
tres, dos, un, trangon! Aquí tenim els pastissors de Sant Joan. No em parem molt, Laura. El 23 de juny, el 17 de 24, i en Gina està abocat. Les enciamades couen, el xocolat i armat i les coquetes que couen. Ja s'ho dit ja fa estona, el violer en la somera, i diuen que ara ja van cap a cercar la bandera. I et sents esbalot fins al carrer del forn, es queixer entre el galop, en el caragol d'esbord.